dans Cascon Couture, que hem tot. Que avem les matieres i que asseguram tot així, el nostre taller tot integrat, que avem després de 2 anys i mig a Dar. L'objectiu no és pas de parlar de la nostra regió, del nostre país, d'una manera humorística, que va estar en la moda, dans el pes de vestir, i tot el que va estar pertocat i voluntat de fer productes de moda simplement. Després de 15 anys, donc, hem començat a integrar els diferents processos de fabricació justament per a deixar més sonca l'estampació, après que hem ajustat les altres tècniques de marcatges, i puis après, qualques années un taller de broderia, d'assegurar la broderia. I darrerament, hi ha 2 anys i mig, quasi 3 anys, que hem corrompat el darrer taller de costura que hi havia d'un costat d'aire s'usado, i donc al Cabrotuc hi ha una unitat totalment vertical, mentre que hem desenvolupat al costat un altre taller basat a 100% al ras del món. I a Serra, que hi ha una descoupe de teixits tot automatitzada, i un taller de 12 persones que treballen sonca sur la confecció. Més avui dia, l'important és d'anar més endavant i de tirar dins de la fabricació total, que és assegurar un 90 o un 95% de la producció en son nostra, encorrompar les matèries la més proche possible a Europa o a França quan se pot. L'ideal seria de poder tot en circuit curt, ja d'après l'assegurança de la fabricació en local, donc podem dir que asseguram els emplecs en son nostre. I que cal assegurar com a administració en aquest taller l'emplegament de persones que han capacitat de treballar sur els diferents tipus de productes, que hem desenvolupat un plan global de formació, que hi ha 6 persones que han integrat més l'empresa aquest debut de mes, de febrer. Donc, vam lançar segurament abans la fin de l'any un nou plan de formació, que ha integrat 5 o 6 persones més. Donc, hi ha besoin, el problema és de poder trobar monde, d'arcueillir el monde, donc aprofitar de la vostra presència en dir que totes les persones que han capacitat enveja de se formar, d'aprendre de tot el procés complet del mestre textil, de nos juntar, ens apel·lar, en dir començar a trobar formacions i d'enamorar en son nostre après. Jo crec que el més baix, el punt d'inflexió que he passat, que és darrer, i ara que vam tornar a relocalitzar l'utis, la trune d'un mestre textil, pensi a Europa, a França i a Gascunya d'una manera global, donc a poc vam poder relocalitzar i això que francament l'USP que ens ajuda cada dia a tornar a treballar i avançar.